dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Quatre dies i a les urnes. Espanya a les urnes, i és allà, ara us ho deia, on cal que qui ho vulgui faci cops de puny i decideixi el seu vot. Mai amb violència, ni física ni verbal, es va enlloc. És per això que rebutgem, naturalment, des d'aquí, tot l'equip del Matí de Catalunya Ràdio, aquesta agressió que ha enterbolit, sí, en part, aquesta campanya. Es pot discrepar d'algú, es pot estar indignat, es pot estar fins i tot desesperat, però aquestes situacions no van enlloc, perquè ens resten espai de parlar del que hem de parlar, que és de programes electorals i de projectes, i veure com els defensa cadascú. Això és el que farem avui a les 10 del vespre. Us despertarem metafòricament des de Catalunya Ràdio i des de TV3 amb l'últim debat abans d'aquestes eleccions. No són poques les persones que aquests dies ens diuen no sé aquesta vegada, no sé qui votar. Com pot ser això? Si tenim 7 projectes, a part de d'altres, però 7 com a mínim, amb diferents propostes, amb diferents mirades sobre el país, sobre el que hauria de passar a Catalunya, sobre el que hauria de passar a Espanya, perquè no és una qüestió només de lideratges, és una qüestió de confiança en els projectes. No ens podem aturar només en l'impacte que ens deixen les marques, els cartells, missatges mediàtics més o menys construïts, perquè sí que no es pot negar que aquestes eleccions han estat on han casat millor els interessos d'audiència de les televisions amb el màrqueting polític. Però més enllà d'això, ara cal mirar pel retrovisor, veure la història passada i recent de tots els partits, obrir bé les orelles i decidir. Jo us proposo un exercici que fem a vegades, que és davant d'un debat, per exemple, no? Si l'esteu escoltant per Catalunya Ràdio, que l'emetrem en directe, o per TV3 i el 324, us poseu amb un llapis i un paper al costat i aneu anotant aquells arguments que casin amb el vostre projecte de vida col·lectiva. I els aneu anotant. I de referència poseu les sigles al costat. I al final, quan acabem el debat a les 12, feu recompte. I aleshores us adonareu que la política no té a veure tampoc amb la fidelitat mal entesa a unes sigles i tampoc en aplicar allò, aquella actitud gairebé judicial del càstig i el premi, del guanyador i el perdedor, del vell i el nou, perquè la política la fem cada dia entre tots. I per tant, cada dia utilitzem el fil per cosir, sense deixar mai de fer servir l'agulla. Per tant, avui ens retrobarem en aquest que serà l'últim debat des dels mitjans públics a Catalunya Ràdio i a TV3. Això a les 10 del vespre. Però abans, aquest matí, després d'entrevistar a Jorge Fernández Díaz, el candidat del Partit Popular, ara ministre de l'Interior, que ja està venint cap aquí, farem tertúlia i donarem el nostre relleu a la TDP d'en Puyal, que és el Japó, perquè us faran viure tot l'equip de la TDP aquest primer partit, la semifinal del Barça en el Mundial de Clubs. I aleshores els direm adeu i bona sort, que li vagi molt bé al Barça, i us deixarem amb les emocions dels gols que segur que marcaran els de Luis Enrique. Luis Enrique, però, prudent, diu, escolta, aquí no hem vingut a passejar-nos. Us sentirem avui a la TDP.